portem molts dies escoltant molts missatges, moltes coses, toca lògicament que cadascú decideixi quin és el que convenç més i esperem que en qualsevol cas això serveixi perquè aquesta Europa sigui molt més propera a la ciutadania, molt més sòlida des del punt de vista institucional, molt més responsable ambientalment i internacionalment també esperem que molt més coherent i molt més creïble. En aquests moments tenim una de les millors activitats que podem fer a la nostra vida i a la nostra societat, que és participar en la presa de decisions, i crec que és compatible gaudir d'aquest dia, gaudir de la platja, de la muntanya, és igual d'un dia en família com també moltes i molts de nosaltres intentarem passar i a més doncs exercir aquest dret, que és el de votar. Jo confio que la gent veurà la importància d'aquestes eleccions i que l'abstenció serà almenys protagonista possible, com moltes i molts esperem. Crec que mantindrà les coses. Nosaltres tenim tota la confiança i tota la voluntat, no només és una qüestió de confiança, és una qüestió de voluntat, perquè nosaltres no volem mantenir l'escó simplement perquè sí, sinó per poder seguir fent tota la feina que hem fet aquests 5 anys, i si a més podem augmentar la nostra representació per seguir sent encara molt més actius del que hem estat fins ara, doncs fantàstic.